Hola, nens i nenes, ja som 1.900 subscriptors. Moltes gràcies per la vostra confiança. Si encara no estàs subscrit, subscriu-te al nostre canal, activa la campaneta i així sabràs de les novetats. Fins aviat! Quan arriben les pluges i comença a fer fred, arriba el temps dels bolets. És per això que avui la Martina i l'avi Oriol han decidit sortir a passejar pel bosc i buscar-ne. «Saps, Martina?» diu l'avi. «Els bolets no són ni una planta ni un animal. En realitat, són els fruits d'uns éssers vius molt curiosos anomenats fongs, que formen un regne a part». «I només surten a la tardor?» pregunta la Martina. «No, en realitat podem trobar bolets tot l'any, però a Catalunya la tradició és anar a buscar-ne ara, que és quan se'n poden trobar més. Al bosc, els fongs són com uns fils molt i molt llargs que viuen sota terra en forma de teranyina. Són els encarregats de convertir la matèria orgànica en aliment, per això són tan importants. I per què surten els bolets quan plou? Doncs perquè és quan els fongs floreixen. Els bolets són com la flor del fong, el seu òrgan reproductor. Que bonic! N'hi ha molts de diferents. Puc agafar aquest? No, aquest és tòxic. Cal anar amb molt compte i agafar només els que sabem del cert que es poden menjar, com aquest rovelló. De fet, no hi ha bolets bons ni dolents, sinó comestibles o tòxics. Però tots són importants per al bosc. Per això, mai hem d'arrencar, trepitjar o capgirar els bolets que no agafem. Tampoc hem de remenar mai la terra amb rasclets, abocar-li deixalles ni remoure la molsa o els troncs caiguts. Si ho fem, podríem malmetre els fongs que viuen a sota. I com s'han d'agafar els bolets, avi? Arrencant-los de terra amb molta cura. Després, els tallem la cua i els posem en un cistell de vimet. Així, mentre caminem, les espores poden caure i sembrar al bosc. Avi, i per què haig de dur aquest xiulet? Per si et perds. Cada any es perden molts boletaires. Per això cal anar a llocs que coneixem, no allunyar-nos gaire i anar acompanyats. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte ja s'ha acabat.